Comencem. Bon vespre a tothom, benvinguts, benvingudes. Comptem amb la presència dels regidors de l'Ajuntament d'Igualada, Pere Camps, regidor de Relacions Institucionals, Carme Riera, regidora de Salut Pública i Cultura, i també amb la consellera de Cultura del Consell Comarcal de l'Anoia, la senyora Àngels Modest, benvinguda. Estem molt contents de tenir-vos tots aquí. Tanquem ja la meitat de lletres amb un recital que ens converteix realment en uns primers llacs. Fa poques setmanes, el Feliu Formosa, traductor, poeta i dramaturg, va fer 90 anys. I com he dit, tenim el privilegi i la sort d'escoltar-lo avui aquí amb nosaltres, llegint els seus poemes. Qui millor que ell per interpretar-los amb la seva pròpia veu? Per presentar-lo, tenim a la Maria Enric, filòloga, escriptora i una gran amiga del Feliu. Tant podreu veure que hi ha molta complicitat entre ells dos. I per resumir-ho, podem gaudir de l'acompanyament musical al piano de Guillem Martí, intèrpret i professor de l'Escola Conservatori Municipal de Música. Benvinguts tots, moltes gràcies per ser aquí i endavant. Benvinguts, com deia, i avui, en primer lloc, agrair a la Montse Lobato la invitació que em va fer de ser avui aquí en el tancament del Mercat de Lletres, d'aquest Mercat de Lletres consolidat, amb el número 13, un número 13 que s'ha fet notar aquest dematí, però que ja ens ha agradat que es fes notar, I que ve a ser, això em sembla que ja ho he dit, cada any ho dec dir, una mena de Sant Jordi de tardor, que una mica ens obre la finestra de cara a les lectures de l'hivern. L'acte d'avui, com deia la Montse, és important, i és important per molts motius. En primer lloc, perquè és un acte d'aniversari per celebrar els 90 anys del Feliu, que els va complir fa uns dies, concretament el 10 de setembre, i em sé la data perquè fem els anys el mateix dia, ens portem 23 anys. Això sí que ho anem bé. En segon lloc, perquè el Feliu és un home savi, i no és gens avar d'aquesta saviesa, sinó tot el contrari, i avui ens la compartirà. I en tercer lloc, com deia la Montse ara fa un moment, perquè tindrem el luxe, per fi, de sentir el Feliu recitant els seus propis poemes. Gràcies, Feliu, perquè això t'ho havíem demanat moltes vegades i ell sempre que havia intervingut en algun acte aquí a Igualada el que feia era llegir poemes de poetes que ell havia traduït, però llegir-se ell mateix ho feia molt poc. No cal dir que el piano del Guillem, que seran peces del Montpou, hi posaràs la cirereta a l'acte d'avui. Després d'aquesta presentació que us faré, el Feliu, evidentment, llegirà els seus poemes. Ha triat poemes gairebé de tots els reculls que té i els anirà llegint de manera cronològica. Abans de la lectura de cada llibre, presentarà una miqueta o dirà 4 coses del llibre perquè ens puguem situar allà on són, del moment en què l'escriu i les circumstàncies que el van acompanyar. Serà, per tant, un recital que es pot dir antològic de la seva poesia. I ara sí, començo la presentació. Moltes coses ja les sabreu, però bé. El Feliu és de Sabadell, és fill de Sabadell, la seva família prové de Sabadell, i encara a Sabadell hi té família, hi té parents, i se sent de Sabadell. Tot i que en aquesta ciutat del Vallès hi va viure molts pocs anys. Ell va néixer l'any 34 i l'any 41, acabada la guerra, la seva família, el pare, la mare i ell se'n van anar a viure a Barcelona. També ha viscut a Heidelberg, una ciutat molt important en la seva vida, ha viscut a Terrassa molts anys, ha viscut aquí a Igualada molts anys i ara, des de fa poc temps, torna a estar a Terrassa. Durant els anys de formació, hi ha fets importants en la seva vida. En citaré 3 que són potser els que determinen la seva trajectòria professional i creativa. En primer lloc, l'amistat amb Josep Narro. Narro era un il·lustrador i home molt culte, amic del seu pare, s'havien conegut amb el seu pare en el camp de concentració d'Argelès, i Narro és qui el va portar a les primeres exposicions a Barcelona i va ser també el primer que li va parlar de poesia i de literatura en general més enllà de les aules.
En aquests moments, l'altre dia el vam anar a veure i té un gravat de Josep Narro amb un marc que pesa molt, el vol clavar a la paret, però ens falta el clau fort que l'aguanti, no? Allà a dintre de l'armari. En primer lloc, Josep Narro, doncs. En segon lloc, la Universitat de Barcelona, on estudia Filosofia i Lletres. Durant els anys de carrera, entra en contacte amb grups de teatre amateur i alhora contrau un compromís polític i entra al PSUC. Tot i que costa d'imaginar-se el Feliu seguint consignes polítiques, ell que sempre ha estat un ocell de bosc, va militar al PSUC durant 16 anys. I en tercer lloc, a la universitat va conèixer Theodor Schnitzler, que era un lector d'alemany. A través d'ell, connecta amb la cultura germànica que ja no deixarà. Tot va començar quan a l'estiu va passar un mes a la casa del professor. Un temps després va fer una llarga estada a Heidelberg que li obriria les portes al món de la traducció. La vida del Feliu es caracteritza perquè la feina i la creació es barreja, de manera que l'una no s'explica sense l'altra. Ell sempre parla de la traducció com el gran puntal per a la seva obra creativa. Al traduir ha de trobar la paraula exacta i quan escriu, tant si és poesia com si és prosa, també la paraula justa li és imprescindible. D'altra banda, les seves intervencions en el món de l'escena, en el món teatral, ja sigui com a actor, com a crític, com a assessor, com a participant en muntatges d'obres, és a dir, la seva intervenció en el món del teatre i les classes que fa a l'Institut del Teatre durant molts anys funcionen com dos vasos comunicants que ben segur que s'han enriquit mútuament. El resultat de tot plegat, una obra ingent. Més de 120 traduccions. Cito alguns noms molt poquets de grans escriptors. Schiller, Thomas Mann, Bertolt Brecht, sobretot Brecht és un dels seus autors més traduïts i ell és l'encarregat de la coordinació de la traducció del teatre de Bertolt Brecht, Rilke i darrerament dues poetes alemanyes que són Rose Auslander i Elsa Lasker Schüler. Ja dic, cito una mínima expressió dels autors que ell ha traduït. Com a diarista, des de l'any 1979 que publica El present vulnerable, el Feliu ens ha anat deixant testimoni escrit de la seva vida, els seus gustos literaris, viatges, coneixences, reflexions diverses, en 5 diaris i un breu llibre on explica la seva infantesa a Sabadell, que es titula Sense nostàlgia. És un llibre deliciós que vam publicar aquí quan va sortir l'any... Vam presentar aquí quan va sortir publicat l'any 2015. Per tant, traducció, diarista, autor de diaris i, finalment, la poesia que avui ens ha reunit aquí. Encoratjat per l'amic Agustí Bartra, l'any 73, quan ell ja tenia 39 anys, per tant no era un noi jove, es dona a conèixer com a poeta amb el llibre Albes breus a les mans. De llavors ençà ha publicat 23 reculls. El darrer, que es titula El temps sofert, va sortir l'any passat i la meitat dels poemes d'aquest recull són escrits a la residència quan va estar aquí a Igualada, a la residència d'aquí Igualada. I ell segueix treballant, a poc, però cada dia, com comenta sovint quan li pregunten, perquè per ell, com deia abans, viure no s'entén sense escriure. Fixeu-vos, en aquests moments està a punt de sortir la traducció de les elegies romanes de Goethe. També sortirà aviat un recull d'uns textos en prosa molt breus que són com uns flaixos de records de la seva vida. I s'està preparant la reedició dels seus diaris. Per la seva banda, ell està treballant en més traduccions d'Elsa Lasker Schüler i hi ha en projecte la reedició de la seva obra poètica
actualitzada. I no sé si em deixo res. Em deixo res? No, està bé. Anem bé? Sí. Val. Premis i reconeixements, moltíssims. Us en cito també una petita mostra. Premi Carla Riba de Poesia, el més prestigiós en aquest moment que tenim a casa nostra. Creu de Sant Jordi, Premi d'Honor de les Lletres Catalanes, Premi Nacional de Teatro de Catalunya, Premi Friedrich Gundolf, que és un premi que dona l'Acadèmia Alemanya de Llengua i Literatura a persones compromeses amb la cultura d'aquell país. Com és la poesia de Feliu Formosa? D'entrada, és difícil de classificar. Àlex Susana, l'amic que ens va deixar fa just 2 mesos, el pròleg de Centre de Gravetat, que és el penúltim llibre de poemes que ha publicat el Feliu, que el van presentar aquí mateix, el mateix Àlex, en el pròleg deia: amb cada nou llibre de poemes, Feliu Formosa s'ha reinventat i ho ha fet defugint qualsevol manierisme, però encara més establint amb la pròpia veu una relació de distància, qüestionament i indagació constants. Dit d'una manera més barroera, que és la meva, el Feliu, en poesia i en tot, ha fet sempre el que ha volgut, al marge de les modes. Es tracta, doncs, d'una poesia que canvia constantment, i això la fa sempre nova i sorprenent, sempre jove. En general, és una poesia poc encotillada formalment, o sigui, poques rimes, versos irregulars, poc ús... No, espera. No, anem bé? No, ja està. Vale. Deia això, poc ús de formes preestablertes, ell no és amant de fer sonets, per exemple, i potser l'única forma que fa servir, i sobretot darrerament, és el haiku, que és una forma d'origen japonès molt breu, són 4 versos de 4 i 6 síl·labes, i jo crec que ha arribat al haiku perquè el haiku obliga molt a anar a l'essència del que vol dir, i ell amb els anys ha anat depurant, és una bona evolució. En els poemes que llegirà hi ha uns quants haikus del temps sofert que realment són deliciosos. D'altra banda, sí que té molt en compte el ritme del poema. En una que sovint diu, la música ho és tot en la poesia. És a dir, la distribució estratègica dels sons i els accents de les paraules, el trencament de la frase d'un vers a l'altre, això que en diem els encavallaments, etc. En definitiva, el que vol ell és que el poema soni bé. Són importants els finals, com tanca el poema. Algunes vegades és un final obert que ens convida a pensar. D'altres ens connecta amb alguna experiència personal o senzillament, en acabar el poema, fem una respiració profunda i punt, allò que... Paf! Ara, quan el Feliu llegeixi els poemes, fixeu-vos com els diu, com modula la veu, com calcula les pauses, com emfatitza les paraules importants. Què fas? Fa cares. Ell és un mestre de la interpretació, un vessant que no li coneixem prou. No li agrada que la paraula rapsoda, perquè parlava de rapsòdia, no, ell sempre parla d'interpretació i fixeu-vos que és un altre d'aquests vasos comunicants, en aquest cas, entre el món de la poesia i el món del teatre. Ell interpreta els poemes, sí o no? Sí. El darrer dia que ens vam veure, vam parlar una mica de la tria que havia fet. Li vaig dir que m'agradava, que havia escollit uns poemes, que havia escollit molts poemes de tema amorós. I ell va afegir: jo faig poesia de l'experiència, com deia Rilke. I sí, veureu que els poemes són la majoria molt intimistes i expressen moments únics i efímers amb l'estimada. Són aquests moments que no sabem ben bé per què ens pauten la vida i es converteixen en moments importants que ell sap immortalitzar. Però hi ha més temes, com les reflexions sobre l'acte de creació poètica i en els darrers reculls
el pas irreversible dels anys i els moments durs de la vellesa. La bellesa, però, també l'ha enriquit d'experiència i li ha fet una mirada més lúcida i sovint irònica davant del món i de les coses. La mateixa mirada que us he anat fent ara, que a vegades en plena conversa també ens la fa, aixecant una mica la cella i deixant escapar un mig somriure per sota el nas. Sí? Moltes gràcies. Bé, del llibre Albes breus a les mans, que és del 1973, escrita a la primavera d'aquell any, la cançó d'amor, prop de la sang, lluny de les teves dents, prop de la fosca, lluny dels teus cabells, prop de la terra, lluny dels teus genolls, prop de la música del teu nom, prop de la mort, lluny del teu pit, prop de la sang i de les teves dents, prop de la fosca i dels teus cabells, prop de la terra i dels teus genolls, prop de la música del teu nom, prop de la mort i del teu pit, lluny de la sang i de les teves dents, lluny de la fosca i dels teus cabells, lluny de la terra i dels teus genolls, prop de la música del teu nom, lluny de la mort i del teu pit, lluny de la sang, prop de les teves dents, lluny de la fosca, prop dels teus cabells, lluny de la terra, prop dels teus genolls, prop de la música del teu nom, lluny de la mort, prop del teu pit. En aquest llibre hi ha 5 sonets i en llegeixo un, pensant molt en la persona amb qui vivia aleshores, l'actriu Maria Plans, que va morir l'any 1974. Recerca de nosaltres. Com saber quins projectes congria allò que ens volta? El goig i la revolta habiten els objectes. Canvien els aspectes de la idea dissolta dins el tràngol que envolta tants moments imperfectes. Recerca de nosaltres. Assumpció del dubte, que també ve de tu. Doble objectiu. Abrupte camí de tu i dels altres. Amor que se'ns endú.
aquell mateix any, per la tardor, escric el llibre de les meditacions. Són 20 poemes dedicats al poeta Gabriel Ferrater. És un diàleg amb ell, que s'havia suïcidat a Sant Cugat 3 mesos abans. El llibre tot ell és un diàleg amb ell, amb un poeta suïcida i amb un altre poeta suïcida italià, el Cesare Pavese. De vegades parlo amb un i de vegades parlo amb l'altre. La tardor encara aguanta el respir. Queda el verd i un lladruc molt distant. S'adapta al vell company, que ja no em deixa mai, a tota vida nova, fins a la soterrada, que jo també pressento. Potser espera, com jo, el sol entre els 2 pins o el lladruc més a prop. Un poema en suspens ens espera a tots 2. I aquest llibre acaba amb un poema. No, encara hi ha un altre. Aquest és un poema que acaba amb un vers que copio de Bertolt Brecht. No deixes el racó on som acorralats i on arriba una part més gran que no voldríem dels cops que se'ns destinen. No admets de sobreviure a una breu trajectòria, tot deixant potser un marge per a la muda cavalcada del somni. Qui pogués imitar-te i escopir més enllà de la buidor de tantes paraules que han perdut el seu primer sentit, saber anar-se'n a temps i no admetre altre dogma que l'esforç d'abastar un tros de pa i un tros de moral, i res més. La música estrident deixa un marge perquè els teus ulls, a través de les taules de roure, vinguin a retrobar-me. Al racó del celler, els ulls et ressusciten perquè puguis unir tota la teva força a la força del blues. Allà, l'orfebreria del sol damunt les coses i la llana calenta que resguarda els batecs. I passen pel carrer les noies que et plaurien i tornes a negar que la carn sigui trista. Això de la carn trista és aquell poema del Mallarmé, que diu: La chair est triste et là, et j'ai lu tous les livres. La carn és trista, ai las, i he llegit tots els llibres. Tornes a negar que la carn sigui trista. Li dic al Gabriel, que era molt amic meu. Meditació última d'aquest llibre i passem a un altre. Soc amic de la tarda d'hivern que em disposa un poema que no pot ser complert. Soc amic de la idea perduda, de l'inútil esforç perquè sonin uns mots dins la vall que m'ha fet com sóc ara i del clos de la qual surto poc. Mentre torno a estimar l'enyorança de l'adolescent que vaig ser quan encara de Mozart ben poc en sabia, sóc amic de la tarda d'hivern que em disposa el poema. És difícil salvar les fronteres del pur exercici i comprendre el llenguatge atzarós dels objectes inerts. Innombrables vegades he vist el castell que domina
unes terres on va cultivar-se aquest gest de la mà que acarona la pedra escalfada, la terra dels avis, tot sabent que el desig d'imitar-lo amb paraules ritmades no seria acomplert. Soc amic de la tarda d'hivern, soc amic de les notes que obliden un cor massa gràvid i de totes les coses que són més enllà dels meus límits. Soc amic de la tarda d'hivern que em disposa el poema i he sabut, finalment, que el poema mateix no té fi. Hi ha un llibre que es diu Raval. La família Formosa tenia la casa pairal al carrer Raval de Fora de Sabadell. A Sabadell hi ha el carrer Raval de Fora i el carrer Raval de Dintre, no? Que estan al centre. Llavors, jo vaig fer aquest llibre recordant quan tenia menys de 7 anys, en aquesta casa pairal de Formosa, que era una cosa molt gran, molt tètrica, i és la infància, els records d'aquesta infància, que encara no té prou raonament i, per tant, els textos són una mica surrealistes, una mica, de persona que encara no és gran. Però llegiré només una de les proses que hi ha, que és descriptiu d'una cosa que estava passant a Sabadell. Diu, moltes coses eren intuïdes damunt el turó de fang roig, sota el qual hi havia un refugi antiaeri amb un accés assegurat per una arcada de maons. Era ple de llaunes rovellades, excrements i fulls de diari. Tota conflagració deixa rastres. Hi ha cartells enganxats en parets i soques de plàtans, castigats per la intempèrie fins a tornar-se indesxifrables. Edificis enderrocats i solars buits i una església potser a mig construir o a mig reconstruir. Els infants d'un temps de pedaços i crostes dipositaven una rata morta damunt una pila de cendres fumejants i la gent havia après a parlar en veu baixa. Era el temps dels furóncols persistents i els ungüents espessos que podien abrea, de l'esborang al cap que deixarà una cicatriu vora l'ull esquerre. Tornàvem del santuari i queia la nit damunt la ciutat, enllà del pont dels suïcides. A les cunetes hi havia escòries i residus de productes químics. Els xiscles dels ocells i dels infants assolien una tristor infinita i el cel era com una volta ressonant. Passaven per davant de la caserna amb garites a les cantonades. Era evident el triomf del descampat per un temps imprevisible. Els arbres es cobrien de cendra. Aquest llibre Raval, a la segona part, hi ha una sèrie de poemes solts, diferents, i n'hi ha un que vaig escriure quan estava a Heidelberg i anava al teatre a 13 quilòmetres a la ciutat de Mannheim, que és més gran, i hi ha un teatre molt important. Allà, amb una noia croata que vam tenir una mica de relació, vam estar parlant i tal, ens vam fer amics, i escric un poema que es diu Mannheim 1960, que és l'any del poema, no? Diu, tu voltada de verd i jo sec. Tu amb la teva veu fosca i jo mut. Només les mans es toquen i som lluny
de jocs i d'interessos de l'est i de l'oest, lluny de casa. És aquí on una entesa ambigua s'estableix. Un poema fallit perquè endins, un poema trobat temps enllà, prop de la Casa Roja el desig, lluny dels nostres esguards el demà. Què fora de nosaltres sense els ponts? Allò dels ponts, saps que el poeta Salvador Espriu parla dels ponts, dels ponts de diàleg, no? I posar la paraula dels ponts. Després ve el cançoner, el llibre sobre l'absència de la Mari, de la meva primera dona, que va morir per problemes cardíacs l'octubre del 1974, als 41 anys. I era una actriu extraordinària, com va dir la Maria Aurèlia Capmany després en un article que va fer sobre ella, al diari El Noticiero Universal. El cançoner té 20 poemes i és un llibre que per mi és el millor que he escrit. Em sembla que no ho he tornat a repetir mai. És un llibre escrit per necessitat, parlant de l'absència de la Mari. Diu, queda l'esguard, encara no seré, d'uns ulls color de mel. Queda el ressò del pas lleu que ha apartat de mi el teu cos esvelt. Queda l'enyor del que mai no t'he ofert i un camí pel desert. Després diu, torno a la cambra exigua on vam ser una vegada. A sota hi ha una plaça amb una estàtua blanca que té la teva cara. Algú ha tancat la porta. Obro la balconada i veig coloms que volten la teva estàtua blanca. Em quedo aquí, com sempre, sense cedir a la calma. El dia que vindràs per segona vegada en aquell lloc creat només per recrear-te, m'hi sobtarà un final, que no serà el final, i em tornaràs la calma. Un altre poema del cançoner. Heu deixat passar mesos pensant que ella no hi era. Quina sorpresa quan m'heu vist entrar portant-la suaument agafada del meu braç, com solia. Hem fet una gran festa per celebrar el retorn. En sonar el primer vals, l'he perduda de vista, i volia ballar per sentir altra vegada la tendra lleugeresa de la seva cintura. I mentre la buscava entremig d'una gent que ja no coneixia, infinita capacitat d'escoltar. Recorre totes les rutes per contrades que van ser, són i seran testimoni de la teva inextingible capacitat de diàleg. Veure't venir pel carrer on cada vespre ens trobàvem. Quan t'acostaves s'anava fent perceptible el somriure i tornar a sentir la teva eterna set de lliurar-te. Somio de fer-te un cant per la teva infinita capacitat de ser tu. I l'últim poema del llibre, aquest l'ha recitat alguns amics meus, actors, com per exemple la Sílvia Bel, que està a les xarxes, no? Diu, faràs 2 trucs i t'obriré la porta. I no em sabré avenir que siguis tu. Et faré entrar al meu pis que desconeixes i que només és fet per subsistir-hi. Però m'hi trobaràs. Qui sap per quin designi inescrutable. Així que et fiquis al menjador, veuràs el teu retrat i els nostres llibres. Sonarà el nocturn.
Fullejaràs potser Virginia Woolf. Vindré darrere teu amb el desig de sentir els teus cabells damunt la galta. Amb tota la tendresa et faré asseure en un dels vells seients que compartíem durant els últims temps i estudiaves el llarg monòleg d'una dona sola que tu no vas ser mai. Al teu davant espiaré els teus ulls, el del somriure dels teus llavis amables, mig oberts, i tot acabarà en una abraçada que serà la primera. No hi haurà ni passat ni futur. Tot serà lògic. I aquest poema mai no haurà existit. Ara bé, el llibre dels viatges, que va tenir el Premi Carles Ribes el 1977. Molts mesos després de la mort de la Mari, més de mig any, encara no havia escrit res, em surten uns 7 poemes llargs, amb bastant component eròtic, i penso que el poeta Vicent Andrés Estellés, que també li agrada molt la cosa eròtica, devia influir perquè guanyés el premi, perquè era del jurat. Llegeixo un d'aquests poemes, només un. Diu: mentre amb el tors t'acaronava el sexe, tot prement els genolls a banda i banda, i en buscar-te buscava l'harmonia que et posseïa quan ens posseïem, i com més la trobava menys podia comprovar-ho, i això te m'allunyava com jo volia per tornar a buscar-te a ple cos, a ple llavi, a plena mà. Així mateix lamento que les coses no siguin tàctils quan tot ha passat. Tot s'esmola i només em pot ferir. Home dels reflectors en negra nit, hores insòlites per al viatge, consciència que la immobilitat que perseguim no és mai absoluta i en canvi no existeix altre mitjà per llançar-se a l'amor des del passat. Enyoro imatges, estats d'ànim, crits, i enyoraré també aquest estat d'ànim el dia que no hi siguis, com si l'única actitud vàlida fos negar el poema, com vaig fer abans que tu m'hi incitessis. I baixo pel teu flanc, t'ajunto els braços per abraçar-te tota i per lligar-te, te'ls deixo anar perquè em coneguis més i em lliguis tu. La tempesta ha passat i ja podem esculpir-nos els cossos, sabent que si no fos per la besada, potser els llamps ens haurien destrossat. Et beso els ulls. No ho has endevinat? La meva història és la de la música. Després d'aquest llibre hi ha el llibre Semblança. Aquest llibre està dedicat a l'Anna, volta per aquí, està dedicat a l'Anna i a la memòria del Joan Vinyoli. Perquè el Joan Vinyoli li va dir que li recordava alguna cosa del Goethe, i són 15 poemes i cada un té una cita inicial del poeta Pedro Salinas, de la generació del 27, amic de Lorca, Alberti, Jorge Guillem, Vicente Aleixandre, etc. No? I la cita de Salinas diu, el Salinas fa unes imatges molt especials, no? El Heinrich Hill de Viedma, també poeta,
deia que la poesia del Salinas era l'estètica del lío. Diu, a tu alma se iba por caminos anchos. Són amples els camins que sota el sol van posant davant meu indrets feliços, on canta un gall rere una tanca en veure, que mig amaga arbres empolsegats de pols urbana i la teulada amb molsa. Són amples perquè hi càpiga l'enyor de tot allò que vaig tenir sense saber-ho. Ample és el pont i molt alt. Allà baix, els horts minúsculs, les barraques fràgils, l'espantaocells, la casa emblanquinada i els orets que em penetren tant endintre. Són els camins oberts, els camins amples, vers l'ànima, que encara no els sap tots. Fem un descans vora la llar dels avis, entre arbres nans i gespa discontínua, camins reals de l'ànima real, camins de somni quan els veig als ulls. I l'últim poema d'aquest llibre és com una mena de recuperació després del dol, no? I diu aquest poema, el del Salinas, diu «Convertir todo en acaso en azar puro». I diu, i recobro la veu enmig dels cossos que l'atzar interposa entre nosaltres, entre uns senyals que ens portaran als actes. Una font de carícia se'ns grava per sempre perquè el temps sigui per sempre reconquerit, guanyat contra el temor de perdre'l, i el temor va fent-se enrere. Ho sabem perquè encara ens pot sorprendre a traïció, aquest temor de perdre. És per això que l'atzar ens completa i així se suma tot. Versos, besades, amb la constància implacable que té allò que amor i atzar volen sumar i no poden restar l'oblit ni el tedi. I comença a girar al nostre voltant la roda dels amors que fan l'amor i comença a imposar-se enllà del temps contra la por el somriure de l'atzar. Del llibre Impàs, que és un llibre on vaig recollir moltes coses, o sigui, no és un llibre unitari, hi ha un poema que es diu Comèdia, és una elegia per el Fabià Puigcerver, que era escenògraf, director teatral, fundador del Teatre Lliure. Un escenògraf extraordinari. Jo vaig col·laborar amb ell 3 vegades durant tota la història del llibre, no? El segon espectacle el vam fer junts sobre el Brecht i després va fer l'escenografia del muntatge de la Maria Estuart del Schiller amb la Anna Lizaran i la Maife Gil, l'actriu aquesta que era filla d'una família d'actors de tota la vida, no? L'elegia Fabià Puigcerver està escrit en tercets encadenats, que és aquests versos que va fer el Dante i el Miguel Hernández, elegía a Ramon Sijé, el seu amic Ramon Sijé, con quien tanto quería, que es va morir jove, que també té aquesta forma mètrica, no? O sigui, el vers del mig, del tercet, és el primer i el tercer del següent, i així successivament, no? Diu, per al teu joc se't dona un nou present, els teus materials s'hi afirmaran. Damunt un terra que era inexistent, creix el domini de les teves mans. L'àmbit silenciós per a l'esguard d'uns ulls que l'han delimitat abans que hi neixi un món.
Ni aquí ni allà és prou tard per actuar, sabent-te encara actiu, tot provocant i conjurant l'atzar. Ser únic és la prova de ser viu. Ser mestre és no pretendre crear escola, no donar res com a definitiu, ni deixar-se guiar per una sola idea de l'espai, de l'escenari, arpillera o vellut, sorra o rajola, arròs o flocs vermells, per situar-hi l'inimitable que un dia vas dur de lluny, de cop, d'esquena al rutinari. Això de venir de lluny, el Fabià venia de Polònia, no? On va passar l'adolescència i part de la joventut. Continuo un moment. Diu, han conegut l'amor que ve de tu, molt des de dins, defugint la buidor, uns objectes que tries com ningú, i els dones una nova funció i un encís que potser abans no existia, amb la llum, amb el tacte, amb l'escalfor, d'un taller on el misteri se't confia. Allí t'he vist i sé que hi perviuràs. Forta, insistent, pausada companyia. Seda, vellut, gasa, lona, domàs, on el color discretament es posa, herba i miralls, terres il·luminats, sota pòrtics perfectes on reposa una última paraula en cada arcada, un rastre de carícia en cada cosa. Camins d'una aventura insospitada, sobre la base d'una coneixença que preveu i resum, fonda i callada. Així has estat i ets, tot recomença. Va morir de càncer després d'aquella epidèmia va morir de la sida, va agafar de la sida també. Va fer un últim muntatge extraordinari de la Terra Baixa del Guimerà, el Lliure, amb escenografia d'ell i direcció escènica d'ell. Els últims assajos ja els havia de fer amb una cadira que no es podia aixecar, fins que va decidir anar a casa a morir, perquè volia morir a casa seva, no? D'aquest mateix llibre, en pas, un altre poema. Sota una volta daurada te m'has donat i tot quan t'acaronava era daurat. Si ho vull, sense demanar-t'ho, obres els ulls, verds, com a la terra de bruixes, enyor i esculls, on vas néixer com la dea d'un mart molt brau, verd com els teus ulls, sorpresos de l'or que cau. Embressoles en el somni d'un mar obert, tota una impaciència, que té 50 poemes, i va tenir el Premi de Crítica Serra d'Or l'any 1994. Diu, ell surt de sota l'aigua amb unes quantes ostres que ha arrencat de les roques. Ella, nua a la cala. Amb la navalla, ell va obrint les valves i tots dos xuclen la carn de cada ostra. Lentament, sota el sol, després es llepen l'un a l'altre la pell salada i tòrrida, que reté encara algunes gotes d'aigua del bany recent en una mar perfecta. Respiro fondo. Cap conclusió. A veure si anem cap al final ja. D'aquest mateix llibre un altre i després ja passo a un altre llibre, que era l'últim que vaig fer abans de... L'últim que vaig fer per un volum que es deia Darrere el vidre, que hi havia tots els llibres, no? El teu cos ondulant, el contrallum del pap, el pup-pup-tap, el xup. El teu ble de cabells damunt la cella ampla. El teu pòmul on hi ha la clau de l'harmonia. Els teus cabells on caben 1000 afirmacions. Els teus llavis, el centre del goig i el desesper. El teu gest displicent que amaga
es diu Cap claredat no dorm. Hi ha un poema que es diu Memòria de Joan Vinyoli. Amb Joan Vinyoli vam ser molt amics des de l'any 78 fins que va morir l'any 84. Jo li vaig fer una antologia de la seva poesia amb un pròleg molt llarg i anàvem a dinar cada dijous, em llegia els seus poemes i durant aquests anys estava fent la seva traducció de les versions de poemes del Rilke, del Rainer Maria Rilke. Jo li vaig portar una antologia de poesia del Rilke en italià que vaig comprar a Torí. Memòria de Joan Vinyoli. Allò que faig no pot estar al marge de tu. És cert, però, que ja no em dius com ho haig de fer. Aquell racó pintat de blanc amb els licors que tendrament perdura encara en el record. Aquells moments en què et paraves a la plaça com em fan falta quan m'adreço al vell cafè. Aquell frenètic per seguir el mot més intens com flota encara dins la contemplació. Aquells turons, a la mesura teva i meva, vam anar fent-los com encara els veig avui. I gairebé no hi ha moments que no serveixin per situar-hi el doll constant del teu parlar. Lluito amb els dubtes per copsar-te ja acabat, perquè els meus dubtes vull que siguin com els teus. Ara aquest no, vaig amb un altre. Aquest poema escrit a la ciutat de Tübingen. A la ciutat de Tübingen assistia als oficis de l'església, de la plaça, que eren oficis protestants. Després aquí a Terrassa, aquí a Igualada i a Terrassa, no he trobat cap capella protestant per anar-hi també. A Barcelona crec que n'hi ha, sí. Això es diu Tübingen 97. El rellotge astronòmic a la plaça, les petites llambordes vermelloses dels carrerons entre els colors amables de les façanes i el pressentiment de l'ample riu que baixa amb calma. La corba de la torre arran de l'aigua i l'enigma d'un llarg temps de follia omplint fulls i més fulls a la cambra més alta. Aquí parla del poeta Friedrich Hölderlin, que va passar 30 anys en aquesta torre, prop de l'aigua, prop del riu de Tübingen. Havia perdut la raó i de tota manera anava escrivint piles de poemes. Se n'han conservat uns quants, es diuen els poemes de l'entenebriment, traduïts pel Manuel Carbonell. O sigui, diu, la corba de la torre arran de l'aigua i l'enigma d'un llarg temps de follia omplint fulls i més fulls a la cambra més alta. Es pot visitar, jo hi he estat aquí. S'atura el temps, aquí ho devem, a quin fantasma que articula paraules que s'han fet rares i pròximes, vella pàtria adoptiva. Ara, que són les 9, bueno, ara 5 minuts, potser, no? A veure. Centre de Barbetat és el llibre següent, ja fora del volum de tota l'obra, i se'n va fer una edició ara recent, fa molt poc, perquè la primera havia sortit molt malament, molt lletja, no? Els fulls s'arrenquen. L'enquadernació a l'americana i els fulls es desprenien del llibre, no? I ara l'editor, el Jordi Fernando, de l'editorial Meteora, va dir que em faria una edició ben feta, que és el que ha fet, no? El poema, de nou el poema. El poema no conta, ni compta. Sovint canta des de la timidesa, de vegades esclata en un plany necessari, de vegades naufraga en oceans de dubte. El poema suplica
des d'una llunyania. Aquí jo tinc un quadre que és un aiguafort, que és del segle XIX, que el vaig trobar en un llibre de l'Institut del Teatre. I com que jo em cuidava de seleccionar els llibres, aquest gravat el vaig quedar i el vaig fer enquadernar, no? O sigui, cap problema. Aquest llibre ja és un paisatge de Venècia, que hi ha una barca varada, un pont, i després al final hi ha el frontó d'un temple, lluny, i el poema parla d'aquest aiguafort, no? Diu, la calma d'un racó que mai no serà meu, on l'aigua clapoteja els canals més estrets. Una barca varada en una estreta llenca de terra vora el pont que es veu no gaire lluny. Veig progressar el silenci i l'acullo en silenci. Sento que més que mai em cal un cos proper. Damunt casals decrèpits, l'airós frontó d'un temple que em parla del que dura, potser en un més enllà. Em salto coses. Aquest llibre acaba amb un text que es diu l'últim quartet de Beethoven. Aquesta música dels quartets i de les últimes sonates del Beethoven, que el públic de la seva època no va entendre, perquè es va avançar molt en la seva època, no? Un intent repetit d'alçar el vol, un de batre's en fúria contra l'hostilitat de les coses, un de cantar-se cap a una tendresa que retorna des de temps remots, una necessitat de calma des de la qual recrear amb insòlita minuciositat la història d'un amor efímer, quan l'edat et fa sentir per damunt i alhora immers dins una forma que se t'ha donat i se't torna a donar. Què es tracta, en el fons, d'aconseguir? Que s'imposi una única cosa amb una força única, la música. De l'últim llibre, El temps ofert, que va sortir l'any passat, hi ha 35 haikus, que són japonesos, aquests que tenen 5, 7 i 5 síl·labes, no? I estan escrits a la residència d'aquí Igualada, Colisè, durant 2 mesos, entre juny i setembre, entre juliol i setembre de l'any 22, del 2022. Després, posteriorment, ja estic vivint en una residència, no? Actualment a Terrassa. Bé, d'aquests haikus en llegeixo uns quants. Nit
la incertesa dels passos que t'esperen. Les hores cauen. El sol penetra de biaix dins la cambra. Consol efímer. Fet més que mai de memòria i somni, el temps on para. De què et serveix gallejar si hi ha un Déu que es riu de tu? Malsons amb éssers vestits de blanc que et duen lluny de qui ets. Què pots trobar en els que et són estranys i t'interpel·len? Tot reprimint la por, vas aplegant retalls de vida. Com puc mirar tants ulls que ja no em parlen? Acluco els ulls. Vaig rastrejant rastres de vida en rostres que es fan enrere. Cal que ho afirmi? Parlo del meu viatge a la tenebra. No vull pensar més en les hores buides. Tinc les paraules. Sons inconnexos provinents d'ombres, d'éssers. Com evadir-se'n? Sempre a l'espera d'una única veu que m'alliberi. Un treball dur, solitari, s'imposa contra l'entorn. Ara, dos últims poemes. Un que és de la segona part d'aquest llibre, que són uns poemes bastant surrealistes, amb un humor potser procedent una mica de la colla de Sabadell. Joan Oliver, Francesc Trabal, Armand Obiols i companyia. Un d'aquests poemes es titula Allò que passa a Roma. Del calaix que mai no arreglo surten l'òvol i el perfum, les postals i a traïció dues cares d'altres èpoques. Hi ha una boira plena d'albes quan arriba un carruatge del cantó del Capitoli. Ara veig caure la pluja sota el raig del reverber, ara veig rent que trepitja, clos, caspeles, banderetes, paperines i humitats. Ara veso reviscuda la cantant del gran cartell i m'ageca les llambordes mentre sonen els llaüts. Ara s'obre l'esplanada que recorreré rebent i a la fi la mà s'allarga a les cames de la noia amb faldilla de pell llisa i una màscara d'estrelles. Com pot ser que al vespre llanci tantes fletxes d'or als temples? Em fascinen les façanes, em contemplen les finestres on les dones somiades ens conserven el misteri. Poc espai es necessita per sentir cantar la història. Ja sabem que tot depèn d'escalfors inconegudes. L'últim poema es diu Plaers i diu continuant el poema Plaers de Bertolt Brecht. Això ja ho he fet altres vegades i alguna persona que està aquí ja sap el que vindrà. El poema de Brecht diu això. Es diu Plaers, Vergnügungen. El primer esguard per la finestra al matí. El vell llibre retrobat. Rostres plens d'entusiasme. Neu. El canvi de les estacions. El diari. El gos. La dialèctica. Dutxar-se. Nedar.
música antiga, sabates còmodes, comprendre, música nova, escriure, plantar, viatjar, cantar, ser amable. I el meu diu, amb aquest acabem, El meu diu, els horts, els estols d'estornells, la carta esperada dins la bústia, la gran estació on el tren s'atura a mig trajecte, el ninot de drap, la llibertat, la teva història de la tortuga, riure, trepitjar un escenari, el mercat, les Illes Medes, prendre una cervesa a la petita cala, esbullar-te els cabells de les temples, els teus ulls blaus, el poema següent. Esplèndida, Esplèndida, Molt bé.